millor dit, que varen ser 5, conseguides en esforç i afany. En una empresa de treball temporal, Margarita, Rosa, Violeta i Azucena, en optimisme i sense cap pena, esperen una entrevista personal. Margarita Campos de la Semilla. Ah, sí, mi presidente de reseña. Sí, asiente. Ahora está. Em donaran un bon treball, veritat, que jo val molt. Sé moltes coses que poca gent sap. Vostè sabia, per exemple, els ximpanzés, els orangutans, els delfins, els elefants i el ser humà. Són les úniques espècies capaces de reconèixer-se en un espill? No. I que la xirafa és l'únic mamífer que no té cordes vocals? No. I que dormen només 7 minuts al dia i ho fan de peu? No. Vostè no me'n parla una veritat? No. Me xugue que vulguin que no s'ha fallat. No. Ah, pues jo sí. Si vol, li ensenyo un poquet, li faig unes horetes i li faria un bon preu. No. Digue'm almenys, per favor, si l'impresa en les meues dades estaven en plena. Dice que revise, a ver si falta alguna cosa. Sí? I ara què faig? Em van entrevistar jo per a donar-me treball? On clica en les seves resenyes d'aquest formulari i en la seva vida laboral. Buenas. Rosa Montes. Venga, el impresa de las tareas personales. Voy a plenar en lapicera, per si me equivocaba y tenía que borrarlo. Pero si no, un pase a bolígrafo. No se preocupe, dice que ho revise i ara parlaré. Si li soc sincera, no podria borrar-ho, perquè m'he deixat la goma de borrar a casa. I si ho haguera plenat a la lapicera, no haguera pogut borrar-ho i haguera quedat fatal. Passa bé? Passa bé? Sí que passa, perquè jo vinc ací a buscar treball i la manera d'escriure forma part de la imatge que una dona als altres. No se preocupe. Però com no vaig a preocupar? Imagines vostè que he plenat l'imprès a lapicera i damunt ho he passat al bolígraf i no he borrat la lapicera. Em donaria vostè el treball? Pues no sabría qué dir-li. Encara que també podem fer altra cosa. Me pot deixar vostè una goma de borrar i jo posar la lapicera. Perquè m'imagine que així entre les seves coses tindrà vostè una goma de borrar. No sempre, no es frega. Ui, bon, no passa res. Com només ho he pres a lapicera i no ho he passat a boli, no tinc que borrar-ho. Escolta, em donaran un bon treball, veritat? Li puc assegurar. Veurà, podrien donar-me un treball d'administrativa o de comptable, que soc molt bona en els números. Pues no ho sembla. Ah, que no? Però si m'aprova, té vostè una calculadora? No tinc molt clar, tindria que buscar-la. No es preocupe, no passa res. Que jo me porti a seure les meves coses. Vinga. I ara proposem un càlcul. Ai, pues a veure. Vinga. A veure, no sé. 9 per 2 més 15 menys 7 per 41 dividit entre 3. 355,3 periòdic. No sé què dir-li. És correcte, un fenómeno. Maratica, aplica este formulari. Este no, este. En els seus datos i la seva experiència. Vinga, vos. Gràcies. Següent. Hola, soc Violeta Prado. Y yo, Azucena Prada. Som amigues. Y veïnes. Però només puc atendre-les d'una en una. Però és que vosaltres anem juntes a totes parts. A més, les dos ponen un treball. Es fa falta, sap? Clar, i venim juntes perquè necessitem horaris complementaris. Perquè mentre una treballa, l'altra cuida els xiquets de l'altra. Però igual no puc obrir-los el que vostès em demanen. Però, dona, si vosaltres se conformen en qualsevol cosa,
començar, després ja poquet a poquet anirem millorant, o de pressa, segons mos vaig a la vida. I de les ganes i la il·lusió que una li posa. Mire, mos podia donar un treball de netejadora. Jo podia treballar per el matí i Violeta per la vesprà. O de taquillera de metro, per exemple. Jo podia atendre el turno de matí i ella anar per la vesprà. O un treball del que siga. En dies al temps, jo puc treballar dilluns, dimecres i divendres. I Violeta podria treballar dimarts, dijous i dissabte. O al revés, jo podria treballar dilluns, divendres i a oficina, dimarts, dijous i dissabte guapa. Però ara, m'hem dit per un enroll, anem per part. Han obrit els ingressos en les seues dades personals? Sí. Així els... Ala, ja podem anar sent. Anem que anirem per les Abans d'anar sent, tenen que omplir estos altres formularis en les seues estudis i la seva experiència laboral. Va, anem. Atenció, atenció, a totes les seleccionadores d'esta oficina. La nostra empresa de treball temporal es trasllada a Indonèsia. Repetisc, la nostra empresa de treball temporal es trasllada a Indonèsia. A partir d'este moment tenen 15 dies per a fer tot el trasllat. No! No pot ser, però ja tindré mala sort. Però això vol dir que no mos van a donar treball? I que tenim que buscar-se la vida que nos remonte, o sí? Escolta, això vol dir que se desperilla de treballar en les hores? O de taquilleres del metre o del que siga? Ja, però és que vosaltres no tenéis la culpa. Che, quin morro. Això, desde luego, no entrava en els meus càlculs. Ja me diràs ara què fem. Pues no se pueden quedar de brazos cruzados, algo tendrán que hacer. Però és que vosaltres també veníeu buscant treball i vos han deixat mirar? Pues sí. Sí, filla, pues sí, ja veus. Pues així ningú mos va treure les castanyes del foc, xiquetes. Ho tindreu que fer nosaltres. I tu què suggereixes? ¿Acaso no me pot venir algún treball? Això és una conclusió errònia. Tu t'imagines que si ella poguera fer el nostre treball, estaria així buscant treball? Ai, te va, pues de veres. Ja, bueno, però les quatre estem igual. Ja. Per què no s'emboliquem la manta al coll i montem un negoci juntes? ¿Y qué monten? ¿Una tienda de alimentación? Ai, si montem una tenda d'alimentació, jo me demane el turno de matí. I tu has de fer el de vesprà. Oh, mira, millor. Jo faig el de matí i tu el de vesprà. Aixina per tu per lo matí dus els xiquets a escola. I jo per la vesprà els arreplegue, li dono el berenar i els duc a les extraescolars. Escolteu-me, i jo podré encarregar-me de la comptabilitat, de l'administració, de la fiscalitat, de fer les comandes... Un moment. Que jo no estava pensant en una tenda d'alimentació. No, estava pensant en una cosa molt més divertida. En una piscina de boles. Un parc d'atraccions. Calla, dona, un parc d'atraccions. Això és econòmicament inviable. Per a fer un parc d'atraccions, la inversió inicial suposa un desembolso de milions i milions i milions d'euros. Ana, igual si juguem a l'euro milió en sí, si tenim sort. Que no estava pensant ni en una piscina de boles ni en un parc d'atraccions. Estava pensant en un cafè-teatre. Què vos sembla? Un cafè teatre? I això què és? Un teatre on es pren cafè? Quasi. És un lloc on la gent va prendre alguna cosa i a disfrutar d'un bon espectacle. Ui, i qui té que fer els espectacles? N'hi hauria com contractar la gent? No, dona, no faria falta. Jo, per exemple, sé ballar molt bé. Voleu que vos ho demostre? Sí, vale, espera, Ahí está la niña maestra. Música!
que jo no sé ballar. Nosaltres tampoc, però anem a dependre. Que de veres que soy muy patosa. Que no seré capaz de aprender la coreografía en la vida. Però, dona, tot el món és capaç d'aprendre a ballar. Només fa falta ganes, il·lusió i dedicar-li un poquet de temps. Va, dona, animes. Clar, he tentadora. A més, necessitem algú que s'encarregui de l'administració, de la comptabilitat, de la fiscalitat, de fer les comandes. Perquè tu eres molt bona en els números, no? Això sí, jo faig càlculs molt de pressa. Voleu? Poseu-me a prova. A veure si és de veres. A veure. Vinga. Quan són... 8 per 8. Che, això és molt fàcil. Va, Espera, ara vaig-me. I quan són 9 per 9? una altra. Té que ser algo més difícil. Pues filla, pa tu serà fàcil. Però al meu fill xicotet no n'hi ha qui li fique les tables de multiplicar al cap. Mira, té que ser una cosa més complicada. Per exemple, 21 per 21 menys 21 més 121 dividit entre 2. Quin animalà, per Déu. Això que dona. 270,5. Pren, mira la meva calculadora. Comprova-ho, comprova-ho. 21 per 21 menys 21 més 121 dividit entre 2. És correcte. 275. Eres una fenòmena. Com et diuen? Rosa Montes. Violeta Prado. I jo, Azucena Prada. Jo sóc Margarita Campos i a partir d'ara anem a ser sòcies. Escolteu-me, que si anem a muntar un cafè, diu que ens farà falta diners. Val. Caldrà demanar un crèdit, no? Clar, dona, pues anirem al banc. Segur que mos el van a donar. Ara anem. Segures de que el seu negoci no era una idea estrafalària, varen anar a una sucursal bancària per a financiar el seu local d'oci. Es reuniren en la directora, esperant que els doni un crèdit, usant arguments de mèrit per a la seva idea emprendedora. Tal com em sents, Matilde, un 20% de descompte. Si saberes totes les coses que n'hi ha, faldes, camises, pantalons, bolsos, de tot. Els canals, ja t'ho dic. Sí. Bon dia. Bon dia. De seguida estic amb vostès. Bueno, Cuca se'n va endur un vestit de Versace preciós. Jo me'n vaig endur una camisa blava amb reflejos blaus, però no molt blaus, i uns pantalons rojos amb reflejos ataronjats, però no molt ataronjats, i tot per 230 euros. Escolte, perdone. Podríem parlar amb la directora del banc, per favor. I, Eusen, la directora està molt ocupada. Cuca se'n va portar un vestit de Versace en una caiguda, vamos, super elegant, i uns pantalons de Louis Vuitton de lona de Damier, tot per 450 euros. Em sembla que es va fer esperar, Sent Violeta, tu no patisques, que si se mos fa tard, jo me'n vaig a per els xiquets a escola i te quedes tu esperant a que te toque. També podem fer al revés. Te quedes així i jo me'n vaig a fer els xiquets a escola, sense problema. Perdone un moment. Disculpe que l'insistisca. És que volíem parlar amb la directora. Pues ja li s'ha dit que la directora està molt ocupada. Però, perdona, Sandra, que vaig avisar, perquè tinc així unes pesades. Perdona, a veure, què és el que volíem? Per què volíem parlar amb la directora? Pues volem un crèdit per a muntar un cafè teatre. De fet, ja hem enviat la sol·licitud al banc. El que passa a la central. El que passa que ens han dit
que sense el consentiment de la directora, pues que no podria ser possible. I una cosa, que ens tracten més de respecte, Això dic jo, no quieren que tracte a tots els clients així, veritat? Segur que no. Pues miren, no es tracta a tots en el mateix respecte. Només els que visten roba lletja de mercadillo. Ara me veure una cosa, i que si vestim de roba de veritat, pues a molta honra. A més, estadísticament, hi ha més gent que compra roba en els mercats ambulants que en les tendes de moda i els grans magatzems. El que passa és que no ho volen reconèixer. I després van a les bodes, als batejos i a les comunions. En la bata diuen que se l'han comprat en la boutique i se l'han comprat en la boutique sin techo. Però que vulgars són. Mire, vagin-se per on vingut, que en esta sucursal tenim molta faena. Anem a veure. Mos van a donar o mos van a donar algo. En les propietats que tenim, que jo tinc un cotxe de segon mà. Està. Exacte. I jo tinc els meus mobles de l'Ikea. A veure què es pensa. I jo el meu ordenador portàtil del MediaMarkt. I jo, la meua Thermomix. Ja. Però tenen algun pis en propietat, així al mig de l'avinguda, algun xalet en Santa Polònia, lletres del tresor, algo en què avalar el crèdit, a veure, tenen? No, tampoc. Escolta, valen les sopes de lletres? Pues no vale. És que vagin-se per on vingut, que en esta sucursal tenim molta feina. Bueno, esperes un moment, que jo sé moltes coses. I diuen que el coneixement és riquesa. Vostè sabia, per exemple, que la poma és igual que d'eficaç que el cafè per el matí fa mantenir la gent desperta? O que els búlgars mouen el cap de dalt a baix per a dir que no i d'esquerra a dreta per a dir que sí? No tenia ni idea. I la veritat és que me la trufa. Però això no ens servirà de res. Vagin-se per on vingut. Facin el favor. Menuda pedorra. Esta, que no mos ha fet ni cas. Estadísticament era previsible. Veureu, el crèdit a les xicotetes i mitjanes empreses ha sofrit una retallada de 134.425 milions d'euros respecte a l'any anterior. En percentatge és un 7,9% i en xifres absolutes 11.529 milions d'euros. I tot això tu saps de memòria? Ja vos va dir que tenia facilitat per a retindre números. Quina sort. Jo cada vegada que tinc que dir-li a ma mare tinc que mirar el número a l'agenda. Jo no em retisc. Jo no me'n vaig així sense parlar amb la directora. O sigui que tindrem que passar el plan B. De veres és necessari? És que a mi me dona un poquet de vergonya. I a mi. Pues en tindrem que aguantar. Ja sabeu això que diuen, el que no plora no mama. Bueno, i l'altre, el que la seguís, l'aconseguís. O sigui que va. Espera que t'agafo. Un seu es foguera que es va
Estadísticament, el 39% de la població acudeix a l'any a algun espectacle teatral. A més, en este país, cada espanyol inverteix al dia entre 3 hores i 1 minut i 3 hores i 5 minuts a l'oci i a la vida social. Si combinem les dues xifres, el nostre negoci té unes probabilitats d'èxit del 63,54%. M'imagine que vostès tres estaran d'acord en aquestes xifres, veritat? Sí, sí, clar. I quins espectacles pensen exhibir en el seu negoci? Pues sobretot espectacles de ball. Jo sé ballar molt bé, sap? Muntaré les coreografies. Sí, a veure, com només són 4, pues no quedarà massa lluïdores, però ja s'apanyarem. Si fuera més, pues sería millor. Pero bueno, se conforme lo que te Jo de xicoteta volia ser ballarina. Ah, sí? Sí, ania a classes de ball i arribia a entrar en l'Escola Superior de Dansa. Després d'unes proves molt dures, però els meus pares me varen veure i digueren, xiqueta, això no té futur per tu. I entonces m'obligaren a estudiar ciències econòmiques i assistir. Encara està temps vostè de canviar, Si vol, si vol. Clar, cada una es la manera de la seva vida. Fíjense en vosotros, que no sabían bailar. Y Margarita nos está enseñando y anem a ficar-se a montar espectáculos. A més, si vostè ja té nocions de ball, pot tindre més probabilitats de tindre èxit si vol reprendre-ho. La veritat és que estic molt cansada, perquè és que este treball és molt avorrit. Tots els dies parlar de diner, com si en el món no hi hagueren coses més boniques i interessants. Vostès acceptarien associar en el seu negoci? Sí, per suposat. Clar, quantes més siguem, més se divertirem. A més, si són més, si podem recolzar unes altres. I més probabilitats de que el nostre negoci vagi endavant. Però una cosa, jo també podria participar en les coreografies? Clar que sí, des del primer dia. Pues no parlem més. Vaig a cridar a la central per a dir-los que vos concedeixen el crèdit. Però, millor dit, vaig a cridar-los i dir-los que nos concedisquen el crèdit. Ah, que bé. Central, soc Flores, Hortensia Flores, la directora de l'agència 007. Vos cride para preguntar-vos si heu recibit una sol·licitud d'un crèdit per a muntar un cafè teatre. Si són elles. I de pas, vull dir-vos que vos presente la meva renúncia perquè me'n vaig anar en elles. Com? Només el 30%? I per què no pot ser el 100%? Pues ja me podríeu haver avisat de que la política del banc ha canviat en qüestió de les concessions dels crèdits. Bueno, bé, no està mal, ja s'apanyarem. Bueno, xiquetes, pues ja ho heu sentit. Només mos donen el 30% del crèdit. Pues en això només arribem al traspàs del local, però res més. Això vol dir que hem d'obrir institucions, però és que ens farien falta diners per afrontar, encara que fora, les despeses del primer mes. I és que no ho tenim. Pues no. Escolteu-me, podíem fer crowdfunding? Molt bona idea. I això què és? Financiació col·lectiva. Podem animar a la gent a que aporte xicotetes donacions per a poder obrir el nostre cafè teatre. I a canvi, què hauríem de donar-los? Jo pense que si els oferim un descompte en les consumicions, en això estaríem més que d'acord. Ai, pues que bona idea. Podríem muntar un ball inaugural per a convocar a la gent en el local i demanar-li el seu suport. Què vos pareix? Molt bé.
Pues que yo no sé bailar, pero bueno, si ya que no sé, se fa. Ala, pues, decidit. Montem un ball inaugural per aconseguir finançaments. I escolteu-me, A veure si tenim sort i mos de la xua, Perquè si no, mos tocarà tancar antes d'obrir. Home, tancar no, que jo m'acabe de deixar la faena. I a més, us dic una cosa, que totes les coses que se projecten en il·lusió i encabotament són un èxit, com el nostre cafè teatre. escolteu-me, xiques. Quin nom anem a posar-li? Pues és de veres. Què vos sembla les amazones? Com ixes dones guerreres que, segons les antigues llegendes, se van enfrontar juntes a tants i tants perills i van guanyar tantes i tantes batalles. A mi me pareix molt bona idea. M'agrada. Vale, pues, decidit. Decidir. Les amazones! Es varen posar en marxa, jugant totes les vetes soltes sobre el negoci que marcarà les seues vides. Con les antigues amazones varen buscar a altres dones que, com a elles, estaven buscant el seu lloc en la vida. I elles varen propondre pertànyer a la gran tribu de les amazones. I totes a una varen començar a ensajar en entrega i il·lusió un ball per a poder mostrar en la inauguració del Cafè Teatre. Poc a poc, pas a pas, algunes amb moltes dificultats, unes altres no, cadascú segons el seu nivell d'habilitat, el que és distint en cada una. Ay, buenas. ¿Estás preparada? Ai, estic Bueno, ¿esteu preparades? Aneu faltes o farem mal? Ai, falta un poc. Isabel no vi. Bueno, ¿preparadas? Vale. Tranquila, tranquila. Va, tornem a començar, De veres, me tornan a equivocar. I damunt de fer que s'equivoquen els demés. No te preocupes. Al principi jo també m'equivocava, però tot és qüestió d'ensenyar. Tu tranquil·la, ho assajarem les vegades que faça falta. Si tenim tot el temps del món, Tot no, que estrenem la setmana que ve i ja hem repartit les invitacions. Bueno, tranquila, arribarem a temps. I tu, Rosa, no et poses nerviosa. Intenta passar-te-ho bé, que això és la idea. Va, tornem al principi. Say
La Patillo va a platar. De veres, se me atrapera. Que me juro que equivocat. I jo m'estic, ja vos m'ha dit que això el baix de la família. Que no caldrà res. Que no vaig treballar. Ja vos ho va dir que no vaig treballar. La Patillo la veiem en el sitio. Pues sí, vaig a examinar la coreografia. Pero, dona, ¿tú no sabéis la coreografía? Si vosotros contábem en tú, la ilusión que a ti te fea participar en els espectacles del Cafè Teatre. Sí, però cada un té que ser conscient de les seues limitacions. Serà millor que continueu sense mi. Jo m'encarrego de la comptabilitat, de la fiscalitat, de les comandes, de l'administració, de lo que faça falta. Rosa! Rosa! Pobreta, se dona molta llàstima. Però ella, en tota la paperassa, se distrau. Anem a seguir més Està clar que ella sí li donen més papers a nosaltres, no? Però... Ja, però és que això és molt avorrit, vos heu dit jo. Que he estat molts anys fent aquestes coses en el banc. I des de que m'ho ha deixat, soc més feliç. Hortensia té raó. Que Rosa valga per als números no significa que no li farà moltíssima il·lusió participar en les nostres coreografies. Això és de veres, perquè si no, no s'haguera ficat en el negoci amb nosaltres. Haguera muntat, què sé jo, pues, una gestoria. Vos haver fet professora de matemàtiques. O estaria en el departament de comptabilitat d'alguna gran empresa. Bueno, però és el que n'hi ha. O ensayem o no arribem. I no tenim que seguir sense ells. Azucena. El cas és que Azucena també té raó, perquè hemos quedat poquet de temps. I si el ball inaugural no s'és malament, la gent no participarà en les donacions i no podrem arrencar el negoci. Però que jo no pense seguir sense Rosa. Per què no? Però com que per què no? Pues perquè se varen ficar totes juntes en això. I no podem consentir que una de nosaltres es rendisca pensant que no servís per a ballar. Jo encara me'n recorde de com me va convèncer en els seus arguments i en el seu entusiasme per a que vos considerara crèdit. Està clar que a pesar de tot, ella està molt il·lusionada en este projecte. Pues clar que sí. Som o no som amazones? Sí, però mira, jo també m'imaginé a la pobra Rosa. El dia de la inauguració, ahí entre el públic en el pati de butaques, mentre nosaltres estem en l'escenari passant-s'ho d'allò més bé. I ella hi pensant que no segur capaç de fer el que nosaltres. Damunt vos hi veu. Home, a mi també me dona molta llàstima. Però és que ell no tenia. A veure, elles no deixaven tirades a les seues companyeres en mitad de la batalla. Això és el que, segons la llegenda, les va fer invencibles. O siga, que femos esta promesa. O totes o cap. O totes o cap. O totes o cap. Azucena, tu què dius? Ah, Mira, que siga lo que Déu vulga. O totes o cap. Bueno, i ara, que estem totes d'acord, com hem aconseguit que Rosa torni al ball? Pues sí, perquè com ara que han fet la promesa no tornen i tingan que complir-la, pues entonces no n'hi haurà ball. I si no n'hi ha ball, no anirà el negoci endavant i se n'anirà tot a fer la mà. si voleu, jo puc parlar en ella. Ah, sí? Penses que sí? Tu creus que la podràs convèncer? Mana, jo crec que sí que podré convèncer-la, però almenys vaig intentar-ho. Vos pareix? Vale, pues me pareix bé, sí. Bueno, pues a veure com ho fas per intentar convèncer-la i jo crec que per avui ja em tengo prou, Jo crec que sí. O sigui que anem a descansar, que ja està bé d'ensaiar per avui. Jo, a ma casa, on vaig anar? Ella no pinta res en els ensaios. Però dona, a tu, en el fons, te feia falta il·lusió i te feia il·lusió estar amb vosaltres. Ell de treballar i estar en l'escenari. Que sí, que me feia molta il·lusió, però ja veus que no va treballar. I vos en veig, Vos en veig. Que tu mos en veig a vosaltres. Jo sí que te'n veig a tu. A mi de què? Pues perquè tu eres molt lista i entens molt de números. En canvi jo ni soc tan lista com tu, ni entenc tant de números.
farien, ni elles ni jo. És més, hem decidit que si tu no balles, nosaltres tampoc. O totes o cap. ¿En serio? Sí. ¿Tant vos importa? Pues acaso dubtades? Dona, és que d'este ball depèn el futur del cafè teatre. Ja saps que se fa per arreplegar donacions. Ja, però nosaltres no volem estar en un negoci en el que una de nosaltres estiga trista i frustrada. O sigui, que hem decidit que el futur de les amazones està a les teves mans. Ojalá poguera ajudar-vos, de veres, perquè tu ja veus que m'esforce, m'esforce. Però és que no m'entra. Jo què sé, si el ball tinguera que veure en els números, pues igual encara. Escolta, Dime, que a lo millor el ball sí que té que veure números. tu creus? Sí, mira, tu te'n recordes quan ensayem el que diu Margarita? Dreta, dreta, esquerra, esquerra? Que a mi sempre m'equivoque, ahí. Clar, pues a lo millor si agarrem i canviem la dreta per l'1 i on diguem l'esquerra posem el 2. El cas és que Alsina podria reduir tota la coreografia a una fórmula matemàtica i me la podria aprendre. Quedaria algo així, no? 1 més 1 i 2 més 2, tot elevat al quadrat. Així, d'esta manera, te podies aprendre la coreografia. Escolta, Violeta, al final vas a ver que vas més per als números del que tu pensaves. I a lo millor també resulta que tu aprofites més per al ball del que te pensaves, Rosa. Tu creus? Clar que sí. Ho vas a intentar? Ho intentarem. Segur? Sí. Vinga, un abraç. Gràcies. I aixina va ser com a Rosa, gràcies a la numeració, se li va fer més fàcil la cosa. Va tornar a assajar en alegria, en tot el seu esforç i tenacitat. I varen treballar en energia fins que per al fi va plegar el dia en què es va alçar el teló. Dames i cavallers, és per a mi un gran honor poder-los presentar a les que han fet possible la inauguració d'este cafè teatre, de les Amazones. Elles són les protagonistes d'este emprendedorisme de dones que caminen cap a l'èxit, capaços d'impactar en la vida de moltes persones. Per això, és necessari ser creatives, fer moltes investigacions i, sobretot, tindre molta disciplina. Quan eres dona, el desafiu és encara més gran. A més de lluitar per aconseguir el seu espai en negocis predominantment masculins, moltes vegades necessiten conciliar la vida professional i personal en l'administració empresarial i l'organització de la llar. Però tan grans com les dificultats són les possibilitats de creixement cap a l'èxit. En tots vostès, nostres protagonistes posaran en escena este espectacle, preparat en tot el carinyo i molta força, donant cada una d'elles tot el potencial que tenen, sense perdre en cap moment la seva personalitat i que de segur que va fer les delícies del públic i que no decepcionarà ningú. Este pas naix de la sinceritat i de la fe que tingueren unes en altres. D'esta nit dependrà el futur d'este local. Ara vos deixe en este ball que estem segurs que no vos decepcionarà. En tots vostès, les Amazones!